Has vist a la fada? No, però sé on viuen, encara que tindreu que caminar una bona estona, Tranquil·la, jo ja sé com fer-ho. On estic? Hola, Arlet! Benvinguda a casa meva. Soc la Berta, la nimfa del bosc de les Estones. Molta gent ens diu dones d'aigua, nimfes, fades. Només algunes persones ens poden veure. I per què només jo i la Roda et podem veure? Perquè sou éssers especials. Voleu que us ensenyi un visc? Vale. Som-hi! Aquest és el bosc on vivim. Això que veus per aquí semblen esquerdes. De fet, la gent normal es pensa que són esquerdes, però el que no saben és que és l'entrada dels nostres palaus. Però què fas? És que és casa meva. Puc entrar? Si vols, però després no podràs tornar a sortir. Doncs millor em quedo aquí. Vinga, que t'ensenyaré altres palaus d'amigues meves. Vale. Veus? Aquest és el d'una altra amiga. Què feu durant el dia? Doncs nosaltres som les encarregades de cuidar els boscos, les alzines, els roures, tot el que veus per aquí. A més, ens banyem a l'estany, juguem pels voltants. I per les nits fem unes grans festes als nostres palaus. Diuen que des de lluny hi ha qui escolta els nostres cants i veu la llum de les nostres festes. Mira, un altre palau. Sí, aquest és el més gran de tots. És el de la meva mare. Ah? Anem. Berta, m'ha encantat conèixer. Espero que ens tornem a veure. Per cert, em pots dir on fan els millors xutxos? Perquè el monstre m'ha parlat. I tant, ara t'hi porto. On estic? Ah, que són per els millors xutxos. Ei! Hola! Què tal? Què fa aquí la Roda i l'Arlet? Què feu aquí? Pues he vingut aquí a provar un xutxo que m'han dit que són els millors del món. Vols que mirem si el Ricard, que el conec, ens ensenya com es fan els xutxos? Sí, Sí? vale. Anem cap allà. Vinga, Roda, anem. Adéu, Arlet! Adeu! Ui, tu coneixes el drac? Sí, Ah, sí? sí. Jo no. Què tal, Ricard? Molt bé, endavant, endavant. Ens han dit que fas els millors xutxos del món. Sí. Ens pot explicar? Sí, A veure... sí, això diuen. A veure, el millor xutxo del món de l'any 2018, i us explico per què. L'any 2018 va fer 100 anys que va néixer, diguéssim, el xutxo. El xutxo és originari, o sigui, és una peça de brioixeria originària de Girona. Llavors, amb aquest centenari es va voler celebrar un concurs i en el concurs nosaltres vàrem ser els guanyadors. I què té d'especial aquest xutxo per ser campió del món? Què té d'especial? Té d'especial la matèria prima i el procediment. Matèria prima de proximitat i el procediment que té, que s'elaboren entre 24 i 48 hores, aproximadament. Primer de tot es fa un amassat, llavors es fa un laminat, que el laminat és, posem la mantega, introduïm la mantega dintre la massa i li fem uns plecs, que aquests plecs són els que ens donen el cruixent del xuixo. Llavors posarem la crema dintre el que és cada xuixo, diguéssim, la porció, que és el que us ensenyaré ara. Llavors deixarem fermentar, que es deixa fermentar aproximadament 45 minuts, una hora, i per últim es fregeix. Llavors, ara, si us sembla aquí, el que podrem veure és una mica com s'embolica un xuixo, no? Perquè el xuixo... Vols veure, Arlet?
Com fa? El xuxo ha de ser sempre cuit amb la crema dins. No, si trobem una peça de brioixeria que té crema injectada, això no és un xuxo. El xuxo originari, tal qual, diguéssim, es fregeix amb la crema dins. Molt bé. Doncs us enrotllaré uns quants xuxos perquè ho veieu. Això són les porcions que hem fet. Això és diferent que una pasta de full, veritat? La pasta de full, què tenim? Que la pasta de full no porta llevat, i això sí que porta llevat. Això porta llevat perquè llavors ha de fermentar i aproximadament ha de doblar el seu volum. Quan dobla el seu volum és quan sabem que ja pot entrar a la fregidora. Val? Doncs ara, si us sembla, us estiraré aquests perquè ho veieu. Quan es posen en el forn creixen, Molt bé. no? Sí, però no es posen al forn. Es posen en un altre lloc que es diu fregidora. Com tu estàs dient, doncs quan ho posem a la fregidora creixen. Es fan encara una mica més grans. Clar, i perquè has dit que es deixaves fermentar perquè porten llevat. Exacte. Clar, i com porten llevat, creixen, com el pa. Exacte. Aquí tenim un xuxo, per exemple, embolicat. Ara aquest xuxo, amb la crema dins, hauria de fermentar doncs 45 minuts. A veure què ens ensenya ara el Ricard. Doncs aquí, com deia abans, un dels passos que hem de fer és la fermentació, no? Això és una màquina que fermenta. Que fermenta vol dir que fa que la massa es dobli, que reposi i que es dobli. Doncs ara aquests que els hem embolicat, que són petits, els posarem aquí, que aquí ja n'hi ha uns quants que estan dormint. Posarem Això aquí. que deies, Arlet, que després creixen, perquè els veies petits. Exacte. Clar. I aquesta màquina, d'aquí unes hores, farà que aquests xuxos doncs, dupliquin el seu volum, es facin més grans. I quan siguin ben grans, els fregirem. Molt bé, doncs ara aquí veureu el resultat. Els xuxos ja acabats de coure i encapçats. Si us hi fixeu, veieu com el volum és el doble dels que hem fet? Sí. Que sí? I que tenen un altre color? Sí. I que a més porten sucre. Sí, i no es noten oliosos, eh? Perquè un cop s'han fregit, se'ls ha de posar el sucre. I l'oli sí que és veritat, perquè l'oli quan els hem acabat de fregir els posem en una ratxeta en paper. I aquest paper ens absorbeix l'oli que pot contenir encara, diguéssim, el xuxo, al voltant del xuxo. El monstre de Banyoles és molt gran perquè el menja els teus xuxos. I tant que sí. Saps per què? Perquè cada dia li porto una caixa d'aquestes.